Bon vespre a tots. Benvinguts a aquest acte organitzat per la Societat Catalana d'Economia. És un plaer tenir amb nosaltres els dos investigadors i ponents d'avui, en Jan Eickhout, professor de la Universitat Pompeu Fabra i autor del llibre La paradoxa del benefici, i Antonio Cabrales, professor de la Universitat Carlos III de Madrid, que amb dos ens parlaran sobre les idees principals, innovadores i pioneres que el professor Eickhout té en el seu llibre. Moltes gràcies a tots per participar, abans que res. I abans de començar, però, m'agradaria donar la paraula a Laia de Nadal, rectora magnífica de la universitat que ha editat el llibre en català, que és la Universitat Pompeu Fabra. Sisplau, quan vulgui. Moltes gràcies. Benvinguts, benvingudes, professor Jordi Galí, president de la Societat Catalana d'Economia, professora Dolors Berga, professor Jan Eickhout, professor Antonio Cabrales, amics i amigues, entenc que tots o quasi tots economistes. Em plau ser avui a l'Institut d'Estudis Catalans, a l'Acadèmia de la Llengua Catalana, per presentar l'edició en català del llibre La paradoxa del benefici, de Jan Eickhout. Jan Eickhout és professor d'investigació i crea de la nostra Universitat Pompeu Fabra en el Departament d'Economia i Empresa. En poc més de dos anys, des de la seva publicació en anglès per Princeton University Press, aquesta obra ha aconseguit un ampli ressò mediàtic i s'ha traduït en diverses llengües. Per aquest motiu, hem de celebrar-ne l'edició en català sota el segell UPF Knowledge, que és un segell que tenim a la nostra universitat on posem totes les accions, entre elles llibres de transferència al coneixement, i agrair també la col·laboració de la Societat Catalana d'Economia en l'organització de l'acte d'avui. L'assaig d'Eickhout documenta un dels fenòmens econòmics més rellevants de les darreres dècades, l'acumulació de poder sota unes poques empreses, la manca de competència i l'increment de la desigualtat que tot això, en tot plegat, genera, amb uns salaris que no creixen en la mesura que ho han fet els preus. Jo no sóc economista i, per tant, avui aprendré molt d'aquest llibre i de les seves reflexions, però crec que la paradoxa del benefici és una acurada anàlisi de les causes i conseqüències d'aquesta manca de competència sobre treballadors, consumidors i empreses. Com veurem a la conversa, que en uns moments mantindrà l'autor amb el professor Cabrales i que moderarà la professora Berga. Es tracta de tres economistes de prestigi, així que deixaré, òbviament, l'anàlisi detallada de l'obra en mans dels experts. Per finalitzar, sí que volia concloure que aquesta presentació ressalta una mica el que pensem de la transferència de coneixement que fem a la universitat. La transferència no només són spin-offs que parlen del genoma humà o que estudien el genoma humà o una tecnologia en 3D, sinó que també són aquest tipus de recerques i transferència en els àmbits de les ciències socials, de l'economia i de les humanitats. Això també és transferència, òbviament, i hem de posar en valor aquestes accions. Per tant, jo només volia posar en valor aquest tipus d'actes i, abans d'acabar, evidentment, animo a tothom, que suposo que tothom ja se l'ha llegit, a llegir el llibre del professor Eickhout, que el tenim també en el portal de la UPF Knowledge de la nostra universitat. Moltíssimes gràcies i esperant de tenir un debat molt interessant. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, rectora de Nadal. Quant a l'estructura de l'acte, l'encetarem presentant breument la trajectòria de l'autor del llibre, qui tot seguit disposarà de 20 minuts per exposar-nos les idees i els aspectes que consideri oportuns. A continuació, introduirem el professor Cabrales i s'iniciarà una conversa entre els dos al voltant d'uns 30 minuts. Finalment, obrirem
un torn de paraules als assistents d'uns 30 minuts també aproximadament. Jan Eickhout és doctor en Economia per la LSI el 1998. Actualment és professor d'investigació i crea del Departament d'Economia i Empresa de la Universitat Pompeu Fabra. És membre també de la Barcelona School of Economics i del CREI des del 2019. Al llarg de la seva carrera acadèmica ha estat professor visitant o afiliat a altres universitats de renom com Princeton University, NYU, MIT, també LSI, i ha estat professor amb tenure a la UCL i a la Universitat de Pennsylvania. És membre de la Societat Catalana d'Economia, és president electe de l'European Economic Association i membre del Consell de la Econometric Society. Pel que fa a la recerca, està interessat en l'estudi de les implicacions macroeconòmiques del poder de mercat, l'economia del mercat laboral, en les ciutats. Té un elevat número de publicacions, totes en revistes reconegudes per la professió. Més de la meitat en top field o genèriques de qualitat, més de la tercera part, de fet, en top five, on ha publicat en totes i, de fet, diversos articles en la majoria. A part d'altres publicacions, de la participació en projectes de gran envergadura i renom com ERCIS, a part de participar regularment com a editor de revistes acadèmiques, d'haver dirigit tesis doctorals amb bons resultats acadèmics i de la participació en gestió universitària on ha estat, és l'autor del llibre que avui ens ocupa, La paradoxa del benefici, i aquest, com ha comentat la rectora de Nadal, és el cas clar de divulgació en un tema on un és especialista i on un és expert. En relació al llibre, només afegir, la rectora de Nadal ja ha comentat que ha estat traduït a moltes llengües, castellà, coreà, italià, neerlandès, xinès, a part del català. Simplement comentar que el 2022 va ser guardonat amb la medalla de plata en un dels premis que es diu Action Business Book Awards, que tenen com a objectiu reconèixer obres de referència en temes relacionats amb l'empresa, amb empresa i negocis. Sense més dilació, doncs, dono la paraula al professor Eickhout, que tindrà uns 20 minuts per la seva presentació. Moltes gràcies. Em fa particular plaer poder presentar aquí a la Societat Catalana d'Economia. També em fa molt plaer de tenir la traducció en català, perquè és casa meva ara, doncs em fa molt plaer això. I estic molt agraït a la UPF per haver fet la traducció, perquè no és fàcil, ja sent flamenc amb la traducció en neerlandès era complicat i en català també és complicat trobar editors que ho fan, i estic molt agraït a la UPF per fer-ho. Com ho veu, ho faig en català, ja soc gran fan de Johan Cruyff, tinc un català també com Johan Cruyff, per tant, si dic el pelota, és com ho sento. Per parlar de la paradoxa del benefici, volia introduir amb una mena d'experiència que vaig tenir fa uns anys, i em vaig trobar un amic meu a Estats Units, de fet és un amic espanyol, es diu Àlex, i quan ens vam trobar em va contar una mica la seva experiència, que va ser que ell vivia fins a aquest moment a Silicon Valley, molt a prop de San Francisco, i em va contar que va deixar la seva empresa. Tenia un startup, havia viscut 15 o més anys a Silicon Valley, i la va deixar perquè va dir que no va funcionar i que en aquest moment va decidir que l'havia intentat i no havia funcionat. I en aquest moment, com saps, en els bars americans hi ha moltes pantalles. Hi havia una notícia de CNN dient que el Dow Jones havia arribat a un nou màxim. Em sembla que era 25 o 30.000, no me'n recordo quan era el nivell. I era gran notícia que la economia estava molt sana, que tot va molt bé a l'economia, que amb aquestes cotitzacions això vol dir que estem en bones condicions econòmiques. I l'Àlex va dir, jo no vaig sentir aquesta bondat o aquesta exuberància econòmica en Silicon Valley. De fet, el meu startup no ha arribat a tenir èxit, però he vist durant molts anys que hi ha molts altres que no van intentar i que no van tenir èxit. I vam tots viure una situació una mica més difícil d'aquest èxit del que parla
la presentadora de CNN. I en aquest moment també ve el cambrer que ens porta la cervesa. El cambrer, jo porto aquí 17 anys treballant al mateix bar i el salari que porta a casa avui és el mateix que portava a casa va 17 anys. I doncs la paradoxa del benefici precisament és aquesta paradoxa. D'un costat tenim l'èxit econòmic d'algunes cotitzacions d'algunes empreses i a l'altre costat veiem parts de l'economia que no estan funcionant tan bé. I ens preguntem d'on ve aquesta paradoxa, d'on ve aquesta tensió i què estem vivint. I la tesi del llibre és que estem veient que ha baixat en molts mercats el grau de competència i la competitivitat entre empreses en molts mercats. Com ho veiem? Com ho estem mirant? Avui vull mostrar algunes dades tant del que estem observant a nivell de competitivitat, algunes dades sobre les conseqüències i també vull parlar de les causes del que pot generar aquest resultat. Comencem amb una primera gràfica que parla explícitament del Dow Jones. El Dow Jones és, com sabeu, un índex de cotitzacions de 35 empreses, 30-35, estic dubtant, d'empreses que va canviant en el temps, però és un índex que coneixem tots, del que parlem molt, i és il·lustratiu del que estem veient. Aquí està ajustat per inflació, és l'evolució. I què veiem? Des dels anys 45 vem una evolució del Dow Jones que és més o menys constant. És a dir, si has invertit un dòlar en el 45 en el Dow Jones, en termes reals en el 80 tens un dòlar, no has guanyat gairebé res. Si l'has fet en el 80 un dòlar, tens un creixement fins al 2023, avui, d'un 7% anual, promig. Això vol dir en 40 anys o 43 anys acumulat són un retorn d'un dòlar d'un retorn que et dona 15 dòlars. És multiplicat per 15. Això, aquest retorn de 7% per any s'acumula i es fa gran. Hi ha clarament una diferència entre l'abans i el després. I la qüestió és, clar, si la cotització, el valor de l'empresa és una reflexió dels beneficis que fan les empreses. I busquem altres mesures per veure què passa amb les empreses en general. I una altra mesura de la competitivitat o dels beneficis que poden generar és el markup, el marge. Que és el marge, és el preu relatiu al cost de producció. Si tinc aquest objecte que em costa 10 euros per produir i el puc vendre al 12 euros, tinc un marge de 1,20. I el que veiem és precisament el marge, el markup, des dels anys 50 fins als anys 80, més o menys no canvia molt, entre 1,3 i 1,2, però començant al 80, la marge augmenta del 1,2 fins al 1,6. Doncs veiem un canvi que és una mica la mateixa evolució que hem vist amb la cotització amb el Dow Jones o qualsevol índex de la borsa. I això diu que hi ha un canvi un altre cop en l'any 80. Els marges, si estan més alts, també veiem que els beneficis són més alts, si els beneficis són més alts, les cotitzacions són més alts. Això indica un canvi en la mitjana, però el que està realment darrere d'això és que el canvi, sobretot, és en la distribució. Hi ha poques empreses que tenen molts beneficis molt alts, però hi ha moltes empreses que veient els seus beneficis, que són gairebé constants. De fet, més de la meitat de les empreses tenen un benefici que és constant o que està pitjor que durant els anys 80. Veiem, diguéssim, que hi ha poques empreses que es beneficien dels beneficis alts. Pot ser que penses que això és un problema només dels Estats Units, eren dades dels Estats Units. És utilitzant una base de dades internacional, veiem que la evolució és molt semblant d'aquests marges, que comencem a 1,2 fins a 1,6 si és el món sencer, o només Europa, Amèrica del Nord, incloent Mèxic i Canadà, o Àsia. Hi ha diferències, però la tendència és molt semblant. Ara ens
podem demanar quin tipus de conseqüències pot haver d'això. I el que veiem, el que vull mostrar aquí és una tendència de dues sèries. Una és la productivitat a nivell d'economia i l'altra és els salaris, són els salaris de tots els treballadors productius en producció i serveis. Exclou els treballadors que són managers, que són supervisors, val? Perquè una altra diguéssim, una sèrie que mostraré després, veiem que hi ha una gran desigualtat entre els que fan supervisió i els que no. I la tendència que veiem és que la productivitat va creixent des dels anys 40 fins a avui, però als anys 80 els salaris, que al principi sí seguien el mateix creixement que la productivitat, als anys 80 hi ha un estancament dels salaris i els salaris en termes reals han deixat de créixer. Repeteixo, això són el 85, el 90% dels salaris, no són tots salaris, però el que veiem que hi ha una diferència entre el creixement de productivitat i el creixement dels salaris. Com ja deia, per cert, la història del cambrer no és la història de només una persona, és la història, diguéssim, que veiem en tota la economia. I el mateix amb la història del meu amic Àlex, que té el startup. Potser, clar, un startup és una aposta, si ho intentes, potser que tens èxit, que potser que no tens èxit. Però a nivell de tota l'economia volem saber quin percentatge d'empreses són startups. I al final dels 70 són gairebé un 14%, el que passa és que veiem una baixada fins al 8% en 2020. Això és una de les estadístiques que més sorprenent eren per mi al principi, que ho vaig veure i ho he intentat en entorn social explicar a no economistes i molts diuen que no pot ser això, estem en una època de l'època digital, d'avanç tecnològic, hi ha tants startups que són molt coneguts, Google, Facebook, estem vivint en una època de startups, com potser que hi ha menys. Clar, hi ha uns pocs que són molt coneguts, però hi ha molts que no coneixem i això són els que ho han intentat i ho han tingut com a mínim un cert èxit. Hi ha menys que ho intenten i hi ha menys que tenen èxit. Sobretot perquè els pocs que veiem que tenen èxits no representen el que veiem en tota l'economia. Per tant, és molt important. Per què els startups són importants? Perquè sabem que les empreses noves, que és un startup, són les empreses que innoven més, que creixen més ràpid i, per tant, contracten més gent. Són els motors, si volem, de l'economia. Si tenim menys d'aquests motors de l'economia, òbviament això té un impacte més ample en tota l'economia. Aquí tinc una representació d'un castell amb una fossa, perquè per pensar en la causa i l'explicació que està passant i per què està passant en els anys 80. Vull utilitzar l'imatge que va utilitzar per primera vegada, o que jo vaig escoltar per primera vegada per Warren Buffett, un dels inversors més exitosos dels últims 50 anys o de tots els temps, que va dir, donava una xerrada als estudiants d'una universitat i li preguntaven: senyor Buffett, qual és l'èxit de les teves inversions? Com ho fas? Com prens les decisions d'invertir i en quines empreses inverteixes? I diu, per mi una empresa en la que vull invertir és un castell, és un castell que té valor en si, que és algo valiós. Després vull que hi ha una, no sé la paraula en català, un duque o una duquesa. Duquesa? Una duquesa que porta bé el castell, que entén el castell, que ho manté bé. Però el més important, perquè sigui valiós per mi per invertir en aquesta empresa, en aquest castell, és que té una fossa molt gran al voltant. Perquè aquesta fossa em permet
que no hi ha competència, que no hi ha altres empreses que poden apropar-se al valor que sigui aquesta empresa. I per tant, a la Duquesa li dic, has d'intentar fer més gran la fossa. Era una presentació que donava en Florida, i per tant, i si no pots fer-la més gran, pots tirar i tiburons i al·ligadors i animals per evitar que entra en competència. I això és una mica la idea, quan pots com inversor, com emprenedor, generar una fossa al voltant del teu negoci, és generar una situació una mica de monopoli, de poder de mercat. I el que veiem amb les tecnologies noves, amb les tecnologies digitals, és que aquestes tecnologies digitals, quan fem medició de les tecnologies, fem que aquestes tecnologies tenen més economies d'escala, que el cost d'entrada, el cost d'inversió és més alt. Si tu vols fer una plataforma d'una xarxa social, és una inversió relativament gran. Pot ser que la plataforma mateixa no ho és, però donat que hi ha una altra, has de guanyar-te usuaris d'altres, per això has d'invertir en usuaris. I la inversió sent molt alta i al mateix temps el cost d'operació és molt baix. Tens un cost marginal baix, un cost d'entrada molt alt, i això és diguéssim, l'ingredient perfecte per tenir un monopoli natural. I el que veiem quan fem estimacions de les formes de produir, de les funcions de producció d'aquestes de les empreses que són dominants, veiem molts retorns d'escala, molts economies d'escala. I això ens ajuda a entendre perquè l'any 1980 és l'any clau, perquè fins a l'any 1980 hi havia tecnologia digital. També van canviar coses polítiques i en les estimacions que fem veiem que hi ha un efecte del canvi del com és la competència del número de mergers and acquisitions i tot això, que als anys 80 ja començant als Estats Units un canvi en la implementació de la política de competència. Però aquest efecte és existent, el veiem per petit, l'efecte més gran és el canvi tecnològic. I abans la tecnologia digital que existia no era econòmicament rellevant, però als anys 80 comencen les cases, les famílies a comprar ordinadors, les empreses utilitzen ordinadors, utilitzen mainframes, als anys 90 hi ha la xarxa de la web, als 2000 telefonia mòbil, telecomunicacions, el 2010 Big Data, va canviar la tecnologia començant als anys 80 amb aquest canvi en la tecnologia que té més escala, que té una tendència a generar petits monopolis naturals. Petits i no tan petits perquè van creixent i van ser dominants. I això vol dir que el canvi tecnològic al mateix temps és el la pel·lícula de l'economia és al mateix temps l'héroe i el dolent de la pel·lícula, perquè l'héroe perquè aquesta tecnologia ens ajuda, ens dona avanç tecnològic, ens ajuda a curar càncer, ens ajuda en moltes coses, però al mateix temps també com genera aquestes posicions dominants de les empreses, aquestes posicions monopolístiques. Aquests beneficis del creixement tecnològic no arriben als usuaris i com tampoc arriben als treballadors o als que fan innovació en empreses start-up, té un efecte ample en l'economia macroeconòmica. Són efectes que són gairebé indirectes, perquè com hi ha aquestes empreses dominants són tan grans, perquè, per exemple, hi ha un efecte sobre el mercat laboral, perquè venen a un preu més alt, per tant, produeixen menys, a ells ja és convenient perquè poden vendre a un preu més alt, per tant, tenen més beneficis. Per això genera menys demanda laboral per produir i com la demanda laboral a nivell agregat és menys alt, veiem una baixada dels salaris. Això és la relació, diguéssim, entre el creixement sí de la productivitat, però no dels beneficis o un estancament dels salaris. I crec que és important veure que aquest efecte tecnològic no és que aquestes empreses ho fan amb l'objectiu només de
fastidiar l'economia. Això és un efecte natural tecnològic. Potser que també hi ha l'efecte de la globalització, perquè la globalització també genera que aquests mercats ara són mercats globals. No és el fet de que la tecnologia ara sigui més productiva, també el mercat és molt més gran. No és la primera vegada que hem vist canvis tecnològics tan grans, com també l'hem vist al voltant dels 1900, que teníem el canvi tecnològic era electricitat, transport per tren, hi havia innovació bancària, hi havia també la producció de petroli, hi havia canvis tecnològics que generaven també economia d'escala, però encara eren a nivell més local, més nacional, no eren tan globals. I també no eren digitals, encara eren tecnologies molt, molt tangibles, que en aquesta generació del començant el 1980 van ser literalment intangibles. Ara la qüestió és què podem fer, què és el que podem fer, i pensant en polítiques que poden ser una solució al problema que estem observant, òbviament un pot pensar directament al tema de l'impost és una forma de redistribució, perquè si veiem que hi ha concentració de poder de mercat, també hi ha concentració dels beneficis i podem pensar que els impostos són una forma de redistribució. El problema és que la redistribució no és una solució al problema de fons. El problema de fons és la falta de competència. I en aquest sentit la redistribució ajuda, diguéssim, a nivell de justícia econòmica, però no a nivell d'eficiència. No pots millorar l'eficiència necessàriament amb això. Per tant, jo crec que l'objectiu ha de ser de tenir més competitivitat dins dels mercats i crec que pot ser una mica contradictori, però la política de competència prou competitiva també és una política redistributiva, perquè si tens falta de competència a nivell, diguéssim, macro, tens les conseqüències a nivell de salaris i de start-up firms i dinamisme de les empreses. Per tant, si aconseguim més competència a nivell als mercats on produeixen, també tenim aquest efecte secundari, si vols, o l'efecte macro redistributiu. Jo crec que hi ha moltes coses, encara que les tecnologies són sofisticades, les tecnologies digitals són, per ser com són intangibles, molt difícil de controlar o de regular, però hi ha moltes coses que podem fer i tinc aquí dos paraules, interoperabilitat i portabilitat de dades, que ajuda a tenir més competències. Si puc anar d'un banc a un altre més fàcil, que la regulació diu que el banc m'ha de facilitar la possibilitat d'anar a un competidor. I la interoperabilitat és una idea que ve del diguéssim, de la tecnologia mateixa. Si penses que és un número de telèfon, jo puc trucar d'un número de telèfon amb Telefònica a un número de telèfon amb Vodafone o amb British Telecom. Són operadors diferents que estan utilitzant una xarxa, aquesta xarxa dels números de telèfon, que hi ha de la mateixa manera que els Internet Service Providers puc enviar un mail des del compte de UPF a un compte de Telefònica o a un compte de MIT. Són tots idees d'interoperabilitat que de fet, els founding fathers and mothers del World Wide Web volien aquesta interoperabilitat, aquesta idea que volíem tenir la possibilitat de molts competidors que estan operant en una xarxa que és oberta. Avui mateix intenta enviar un missatge des d'un compte de WhatsApp a un compte de Telegram, és impossible. No són interoperables. Tecnològicament és molt fàcil fer-ho, perquè tenen els mateixos protocols de seguretat. És només com regulador obrir aquestes xarxes que en aquest moment són tancats. Òbviament els propietaris no volen obrir aquestes, perquè són optius molt, molt,
tenen motius molt clars perquè ells no volen obrir-ho, però amb interoperabilitat jo crec que podem aconseguir molts objectius que generen competició, encara que tenim l'avantatge d'una xarxa que té economies d'escala. I no és només amb les tecnologies digitals. Si penses que la línia de tren ràpida entre Barcelona i Madrid ara és una xarxa nacional de Renfe, però els operadors són competidors internacionals i és una forma d'interoperabilitat. Tenim legislació que està al nivell europeu en marxa i tracta les empreses digitals més bé com utilities, com les energètiques o com les operadores de telecomunicació. Això és molt diferent del que fins ara fèiem, que era més exposed regulation, que vol dir que si vols un merger entre dues empreses, el regulador diu, uf, això genera o no competència. Ex-ante regulació és dir, tu tens una situació ja ex-ante monopolística per la tecnologia i hem de regular aquesta tecnologia com ho fem avui mateix amb aigua, amb electricitat, amb transport. Són tots sectors que estan regulats ex-ante, no exposed. Un punt clau és la falta de recursos que observem. Perquè per fer-ho, sobretot amb tecnologies digitals, és molt, és una tecnologia que va tan ràpid que el regulador sempre arriba tard i totes les veus que escoltem des de Brussel·les o de Washington diuen no tenim recursos, no, nosaltres no podem seguir la velocitat d'això. Deixa'm acabar amb un últim punt. A nivell polític, també, òbviament, és difícil perquè crec que hi ha un cercle viciós entre el poder de mercat i diguéssim, el poder polític. Perquè com va que el poder de mercat genera beneficis? Això és l'avantatge de tenir una posició monopolística. Aquests recursos es poden utilitzar per influenciar la política, lobbying o per financiació de partits o com sigui. Cada economia o cada país té les seves particularitats, però hi ha influència de la, diguéssim, de les empreses sobre el procés polític. Però en retorn a aquestes inversions, diguéssim, en lobbying, volen regulació favorable. I la regulació favorable moltes vegades és tenir més poder de mercat i, per tant, més recursos per fer més lobbying. I aquest és el cercle viciós que jo crec és el més difícil que veiem ara, les inversions que fan les grans empreses tecnològiques per influir el procés polític. Volia donar-vos les gràcies. Estic esperant les preguntes més difícils de l'Antonio. Gràcies. Jan, per la claredat en l'explicació de les seves principals tesis en aquest llibre. L'Antonio segur que farà preguntes difícils i complicades. Deixeu-me abans que presenti l'Antonio. L'Antonio Cabrales és doctor per la Universitat de Califòrnia a San Diego el 1993. Ha estat també professor d'universitats com la UCL, la Universitat Pompeu Fabra durant molts anys i actualment també ha estat molts anys professor de la Universitat Carlos III de Madrid, d'on és actualment professor. És vicepresident executiu de l'European Economic Association, membre honorari de l'Associació Espanyola d'Economia, de la qual també en va ser president. La seva especialitat en recerca és la teoria de jocs, amb especial èmfasi a l'economia del comportament i experimental, i també l'anàlisi de xarxes socials. També ha contribuït amb temes de recerca sobre l'economia de l'educació i l'economia de la salut. Té un elevadíssim nombre de publicacions, gairebé totes a un excel·lent nivell, tant a revistes generalistes com especialitzades, també top 5. A més, ha participat i gestionat projectes de recerca, ha dirigit tesis doctorals amb outcomes bons, ha participat en editorials de revistes acadèmiques i en gestió per les universitats per on ha passat. I, de fet, la seva recerca ha estat reconeguda des dels seus inicis, primer a la Universitat de Califòrnia, després per la Generalitat de Catalunya, quan va estar per la Universitat Pompeu Fabra,
i més tard a la Universitat Carlos III de Madrid. Però el reconeixement més important diria que va arribar quan el 2021 va ser guardonat per una trajectòria d'excel·lència amb el premi prestigiós Rei Jaume I dins la secció d'Economia. A banda de la seva carrera acadèmica, l'Antonio Cabrales ha estat molt actiu en el blog Nades Gratis, del qual va ser un dels editors gairebé en els seus inicis o en els seus inicis, i n'és també col·laborador habitual. Precisament va ser en aquest blog on el professor Cabrales va fer una entrada sobre la paradoxa del benefici, i allà hi diu: la tesi del llibre, diu que concretament la tesi del llibre l'havia deixat molt pertorbat. I en un altre punt hi diu en castellà, però diu que en el gràfic 4, que és el que fa referència a que l'existència d'aquest markup, aquest poder de mercat, és un fenomen global, no només d'alguns països o regions, deia que quasi me caigo de espaldes. Antonio, a veure, què és el que et xoca més de totes aquestes tesis que ens ha comentat ja el professor Eickhout sobre el llibre? Sisplau, quan... Sí, sí, moltes gràcies. Jo també estic molt content d'estar per aquí, perquè, de fet, vaig començar a venir a aquest mateix edifici fa molts anys, perquè el professor Mascolell va començar un seminari de teoria de jocs de totes les universitats catalanes, i vaig aprendre molt allà. O sigui, moltes de les coses que he fet a la meva vida van començar aquí, en converses amb gent d'aquí, que em sembla que era el desig del professor Mascolell, i llavors s'ha complit, i bueno, ara torno per fer una altra cosa, però la veritat és que em porta molts bons acords, i bueno, ja agraeixo a l'Institut d'Estudis Catalans que ens donés en aquell temps l'oportunitat, i ara un altre cop. Llavors, per la teva pregunta, el que faré és dir-te no el que em va passar a mi, sinó ara, cada any, quan tenim el curs d'introducció a l'economia, tenim un capítol de desigualtat, el que està al final del curs, i els estudiants, el primer que faig, abans de comentar-les el que posa el llibre, els poso tres o quatre dels gràfics aquests que estan, que per cert estan tots llibres a la web del Profit Paradox, i es poden treure d'allà i els poden fer servir a les classes. I la veritat és que no sóc només jo que em sobto i penso: uau, què està passant aquí? Els estudiants de manera universal diuen: uau. I de fet els dic una cosa que és que jo crec que és més aviat la primera pregunta que li vull fer al Jan, i és: per què no hi ha polítics que simplement... Jo els dic, i si jo fos polític, posaria dos gràfics d'aquests: aquest és el problema, jo sóc la solució. Per què no ho fan? Seria molt fàcil dir: mira, portem 40 anys amb salaris totalment plans, que no canvien, i aquesta altra gent s'està fent rica. O sigui, això és un escàndol que un polític hauria d'aprofitar. Per què no ho fan? Que no ho saben? O que només... ho saps tu? O... No ho sé, sóc economista, no politòleg, però crec que hi ha forces que potser són una imposició, no, per no aconseguir-ho. Jo crec que hi ha molts diners del costat de les empreses que sí que es beneficien d'això com a polític, i això canvia en cada país, però en Estats Units sobretot, si per un tema com les armes, amb tan pocs diners aconsegueixen regulació favorable a les armes. No et dic la regulació a favor de Google, Facebook, Apple, Microsoft. Són tants diners que fan tot per influenciar els polítics. Però pots dir, si tens encara un polític que diu: mira, puc guanyar encara més els votants, crec que hi ha un segon problema, és que no el veiem molt clar. Jo fins al 2017 no ho sabia. Jo sabia de les conseqüències, perquè parlàvem molts en els seminaris de les tendències al llarg plaç del
Wage stagnation, estancament de salaris, parlava molt dels startups que baixaven, però no sabíem per què. I per el fet de que els beneficis estaven augmentant, que els markups estaven augmentant, no ho sabíem. Vam portar molt de temps per saber-ho. Ara que ho sabem, hi ha un tercer problema, és que la gent del carrer, quan dius Google és un problema, perquè el problema és, per dir alguna cosa, Google Maps, però té un preu que és zero. Quin problema hi ha? Si m'ho regalen. No, però és complicat, perquè tu, el que tu fas és, utilitzant Google Maps, tu estàs donant els teus dades i aquestes dades que fan que tu compres bambes i les bambes de Nike que han tingut un anunci que tu has vist amb aquest anunci que tu te l'han pagat el doble que han de pagar, per tant, tu pagues més per les teves bambes. Això és complicat explicar, perquè encara que sigui el mecanisme, és molt difícil com és l'exact percentatge que es pot adjudicar al poder de mercat. I amb aquesta dificultat popular, i per explicar-ho, jo crec que és difícil finalment com polític dir hem de fer alguna cosa. En aquest moment veiem que hi ha un gran canvi. A causa del llibre, dels estudis, estic en més conferències amb gent també de la política, de la política competitiva, i hi ha un momentum, que diuen tots, que hi ha un momentum a favor de fer canvis. I tenim el major canvi a nivell europeu, perquè tenim el Digital Markets Act and Digital Services Act, que està votat al Parlament Europeu. Tots diuen que amb perdut la vista a la pelota als grans tecnològics, perquè ha passat tan ràpid, ha sigut una legislació tan completa, tan comprensiva, i no han fet el lobbying que haurien d'haver fet si haguessin anticipat l'efecte. Tot això hi ha un efecte positiu, però crec que el gran problema és que no hi ha recursos per implementar la legislació, perquè encara que hi ha legislació que diu hem de tenir interoperabilitat, però com ho fem? Com ho implementarem dins d'aquesta economia digital que canvia tan ràpid? Jo crec que és el gran problema, encara que tenim la nova legislació. I aquesta legislació, desafortunadament, està bé que és a nivell europeu, però el problema és un problema global. Necessitaríem una solució global també. Moltes vegades la gent parla de que necessitem menys globalització, jo crec que necessitem més globalització, perquè la tecnologia és global en aquest avui ja. Això no podem marxar enrere, això ja està. Doncs necessitem també legislació, regulació global per diguéssim, ajudar que sigui una tecnologia que sigui beneficiosa per tots. I això són tots problemes que s'acumulen, que al final, amb el temps que va passant i les tecnologies que van canviant de manera molt ràpida, no sabem, espero que després parlem d'intel·ligència artificial, que passarà al futur, que són tots un cúmul de coses per les quals políticament ha passat un TGV i no ens ha fet res. Molt bé, tinc algunes altres preguntes. Per exemple, la connexió aquesta de la competència als salaris no és tan òbvia. Si algú podria dir, és veritat, els marges han crescut, però per què necessàriament han de baixar els salaris? I si hi ha més competència, realment pujaran els salaris? El problema no és simplement que el tipus de feina que es fa ara amb aquestes noves tecnologies ja no requereix gent amb qualificacions. De fet, una de les explicacions tradicionals és els salaris han baixat perquè hi ha menys gent al mig, hi ha més gent a baix i més a dalt, i llavors i això no podem tornar enrere, perquè en aquestes feines en les fàbriques de cotxes, de les siderúrgiques i tal, ja és que no existeixen. Llavors, és veritat,
potser que els marges baixen, però voldrà dir això que els salaris pugen? Jo no ho tinc clar, però potser tu entens millor i millor. No, això és la primera pregunta i el primer treball que vam fer per demostrar que aquesta pujada dels marges no era per motius tecnològics. Quan dic tecnològics, una cosa és que la tecnologia ha generat poder de mercat, però també la tecnologia pot canviar com fem les coses, i ho fa. I des dels anys, començant amb Bowley i després amb Kaldor, sabem que el labor share, la part salarial del PIB, és constant, més o menys dos terceres parts. I veiem que des dels anys 80 això està baixant. El motiu pot ser que tenim una tecnologia que està canviant. La tecnologia també ha canviat als anys 20, abans dels anys 20 sempre ha canviat, però per què la part salarial es manté constant? Perquè també canvien els preus. I canviar els preus, per tant, que el capital és més barat. Si el capital és més barat, també la part del PIB del capital és més baix. Per tant, això és un equilibri. Però hem de demostrar que el motiu, com diu Antonio, no és que hi ha un canvi tecnològic que genera una forma diferent de produir. Però nosaltres, i altres també, trobem que la funció de producció no, en agregat, no ha canviat. La funció de producció a nivell individual ha canviat molt, però diguéssim, la contribució de capital i de treball no ha canviat la proporció. I això ja, perquè ja podria ser l'explicació alternativa. Donat això, si veiem que els marges estan pujant, la tecnologia no ha canviat, només hi ha una explicació. Què era per veure, i això, ja que estem a la part més tècnica, podem pujar els marges, el preu al que vens, comparat amb el cost de produir una unitat, perquè si tens el cost fix que està pujant, ja pujaràs els marges, perquè has de compensar el cost fix també. Perquè observem és que sí que els costes fixes han pujat, però els marges han pujat molt més. I això és una mica l'estratègia, hi ha un dibuix famós del Jeff Bezos al principi d'Amazon, ja després de l'època dels llibres, que ja veia que anava per tot el món, i feien una servieta, un estil Messi, saps? El primer contracte de Messi, i ho feia i dibuixava una cosa que explicava bàsicament el següent. Diu, la nostra empresa Amazon, la que ha de fer és reduir costes. El més important és reduir costes. Un cop que hem reduït costes, nosaltres podem vendre a un preu més baix que el competidor. Si venem a un preu més baix del competidor, tindrem una part del mercat més gran, una quota de mercat més gran. Val? I un cop que tenim una quota de mercat més gran, finalment desapareixeran els competidors. No? Això en un mercat tradicional competitiu no pots fer. Si tenim un panader aquí al costat, com no tens escala, no pots fer-ho. Tu pots, no pots fer-te més productiu que l'altre de en grans mesures. Però si tens economies d'escala, sí ho pots fer. I per això l'exemple d'Amazon és que ho han pogut fer perquè han generat una xarxa de distribució, de logística, que era única, per tant, el cost era més baix. Però qual és el problema per al consumidor? Que estan venent a un preu que és més baix que el competidor perquè és molt més alt que el cost. I així per això veiem que els marges estan pujant. I al mateix temps no hi ha competidors que poden entrar al mercat. I jo crec que això és una mica la evolució tecnològica que estem veient i que estem diguéssim veient quan fem les estimacions de les funcions de producció, que és exactament això. Molt bé, un parell d'altres qüestions. Jo la interoperabilitat la veig fàcil a Amazon, que és bàsicament els preus que càrregues als venedors allà, està bé, clarament Amazon és una plataforma, ho veig relativament fàcil. Bueno, has de tenir es poder forçar Amazon a que ho faci i tal, però no ho veig tan complicat. Però hi ha altres plataformes on es veu més difícil. O sigui, si
Hi ha molta gent, molts economistes, que quan van passar coses a Twitter se'n van marxar i anaven a altres llocs, i ara és com han desaparegut. A veure, podries tenir interoperabilitat si et portes els teus seguidors, et poden seguir allà, si quan fas una cita d'un... Però, o sigui, no veig la interoperabilitat tan fàcil allà. I depèn de la plataforma, però hi ha moltes plataformes d'aquest tipus que són molt rendibles, que la gent les utilitza molt i no es veu tan clarament com... O sigui, no veig com una solució universal. Per aquestes altres plataformes, diguem-ne, veus una altra solució o forçar interoperabilitat d'alguna altra manera? Primerament, estic totalment d'acord que no és fàcil. I més líquides, per dir-ho d'aquesta manera, les tecnologies, més difícil és. Jo crec que és, que no sigui fàcil, jo crec que no vol dir que no l'hem d'intentar, és la primera cosa. Perquè no fent res, jo crec que és molt pitjor que intentar-ho, i inclús fent-ho malament o fent-ho a mitges, crec que és millor que no fent res. Jo crec que sí que tinc esperança en dos aspectes. Una, que és la tecnologia mateixa. Si la tecnologia mateixa funciona per generar aquesta posició dominant, jo crec que podem utilitzar la mateixa tecnologia també per regular la situació. És a dir, si el regulador, per exemple, té accés al codi de base de com funciona, com són els algoritmes, pots influenciar més en regular també i en generar una situació més competitiva, que no ha de ser que tu dius el que hem de fer, sinó que és regular per donar accés a competidors. Però estic d'acord que fàcil no és. Jo crec que al final l'objectiu ha de ser d'alguna manera aconseguir que diguéssim, molts dels problemes en aquest moment són la falta d'accés d'informació. I en aquest sentit jo crec que la regulació i de fet la Digital Markets Act és molt enfocada en el fet de que les empreses han de donar informació al regulador, i amb informació poden utilitzar les tecnologies per fer-ho. El segon aspecte jo crec que pot utilitzar, i que està també bé escrit en la Digital Markets Act, és utilitzar la competència mateixa per perseguir la competència. Què vol dir? Que quan tens un competidor que no té accés a la plataforma, utilitzant, diguéssim, els incentius del competidor per intentar entrar a través o utilitzant el regulador. Que el competidor aporta informació, aporta estratègies, aporta formes de com podria competir. I el Digital Markets Act permet formes en les quals els competidors poden utilitzar el regulador per entrar. Ho ha de facilitar sempre el regulador, però el regulador és com la part intermediària per donar accés. Però fàcil jo estic segur que no és. Okay. No sé quant més temps tenim. Encara tenim uns 13-14 minuts. Sí. Bé, doncs un tal que volia demanar és que, a veure, aquesta pregunta en aquesta audiència no té massa sentit perquè som gairebé tots economistes, pensem semblant, però això es penjarà a algun lloc i hi haurà gent que dirà, mira, aquest economista és sempre el mateix. Jo havia pensat tota la vida que el que ha passat dels 80 ara és que va guanyar Reagan i Thatcher i la revolució neoliberal, i això és el que ha passat. Bàsicament els governs s'han venut a les empreses i ja està. Perquè això de buscar una nova explicació que bàsicament diu que el que necessitem és més capitalisme, és bàsicament el capitalisme intentant d'un altre cop protegir. O sigui, això t'ho he de demanar. Llavors, dintre d'això hi ha una subpregunta que em sembla que és important. És una cosa que ha fet Xina
és a Xina no hi ha Twitter i no hi ha Facebook i no sé què, han replicat des de l'estat una cosa semblant. En lloc de dir, com dius tu, més competència, la solució que presentaria una persona que ve de, bueno, sumar, diguem, seria, bueno, i per què l'autoritat europea diu X, Facebook, Instagram, fora. L'Europa, com a centre de poder, organitza una cosa com el Baidu xinès i ja està, acabat amb el problema. Això pot ser una solució en lloc de més competència, més capitalisme? Ja dic que t'he de fer aquesta pregunta per la gent que no està en la sala. No, però jo crec que és, primer, sobre la primera pregunta, nosaltres al principi hem mirat molt això dels 80, el canvi de Borg Doctrine, de que no feia falta política de competència als anys 70, després del AT&T breakup, de les baby bells i tot això, que era un canvi molt important a nivell de política i no va ser només als Estats Units, perquè va venir ràpidament a Europa i van copiar això de la Borg Doctrine. Quan és difícil a nivell macroeconòmic, però veiem un efecte petit d'això, però que hi és. La solució, i que la part més gran és la part tecnològica, la solució xinesa, al final jo crec que a llarg plaç, Xina, inclús Xina serà massa petit, perquè les tecnologies són tan grans i Xina en aquest moment és l'inversor més important en intel·ligència artificial, on publiquen les seves coses els mitjans occidentals, no els xinesos també, però necessiten la interacció amb la tecnologia americana, europea, i les coses estan ja tan entramades que jo crec que no veig una solució amb un Twitter europeu, un Twitter americà, un sud-americà, un africà, un xinès, perquè al final serà massa petit a nivell d'algunes coses. Potser per coses locals sí, per coses potser polítiques, però a nivell tecnològic no veig que serà prou gran. Xina està fent a nivell tecnològic coses interessants, estan fomentant la competència. El més important, que no té res a veure amb les digitals, però les state-owned enterprises l'estan reduint, que eren monopolis. I, a propòsit, les estan reduint molt. De fet, nosaltres hem encontrat l'únic país on els markups estan baixant a Xina. No? Perquè una gran part dels anys 80, o la major part de la economia de les state-owned enterprises, ja han desaparegut. I doncs, clar, tens un canvi estructural. Això no vol dir que no hi ha poder de mercat a Xina. Però sí que al mateix temps estan intervenint d'una manera molt més directa. No sé si sempre és prou competitiva, però es pot pensar que és més planning al sentit més comunista, no? De que ho fan des d'amunt. Quan jo penso en regulació, penso en facilitar competència, facilitar que hi ha innovació per les empreses, que hi ha una cultura regulada de la mateixa manera que quan juguem a futbol el camp és igualat, que hi ha 11 jugadors d'un costat i 11 de l'altre, que no és que el que organitza el joc també posa els jugadors i el... que hi ha competència que juguen, però que hem de tenir unes situacions igualades. Jo crec que el problema de Xina, no sé quan, al moment on hi ha interessos polítics que poden entrar directament els polítics per motius que no tenen res a veure amb el benestar econòmic. I espero pensar que en aquest sentit tenir una regulació que fomenta la competència, per al mateix temps que és com en l'interès dels usuaris, no en l'interès dels polítics. Tinc més esperança que funcionarà això de que un sistema centralitzat. Okay. I ja la darrera pregunta. Perfecte. En aquest
En aquest moment serà una pregunta anarcocapitalista, ara que Milei és president. Doncs la pregunta anarcocapitalista és: una altra solució podria ser, com proposen el Devine i Boldrin, patents fora. No hi ha patents, llavors no es protegeix aquesta gent i s'ha acabat. Perquè ja no. I ells diuen que la evidència històrica diu que les patents realment no són tan necessàries. Si la solució anarcocapitalista et va o tampoc? Bueno, jo crec que el sistema de patents d'aquest moment és massa restrictiu en el sentit, o massa fort, en el sentit que és el que veiem, parlo una mica en el llibre també de l'evolució dels patents. Els números de patents han creixut molt, però s'utilitzen cada vegada més com defenses per generar fosses, no? Hi ha una cosa que denominen patent tickets, generar un bosc de patents que no pot entrar ningú. Això és una fossa, no? I crec que sí que necessitem un reset del sistema de patents, sobretot en el sector digital, perquè quan tens una patent per una medicina de malària que sigui 15 anys, em sembla, potser que necessitem 50 anys, potser que és bo això, no? Perquè tens un trade-off entre la innovació i tenir un temps per recuperar aquesta innovació. Però amb software, en 2 o 3 anys, és obsolet. I tenim 15 anys de patent. Al moment que es manté el patent, ja no té cap sentit, però sí que té un sentit, perquè pots mantenir un monopoli etern demanant patents contínuament. I jo crec que necessitem un sistema de patent que és molt més sector i objectiu específic. Un patent diferent per la malària que el del software, i potser que en el software no necessitem, i potser que millor no tenir cap sistema de patents. Jo crec que el sistema de patents és molt bonic a nivell internacional, crec que és la regulació internacional més potent, on hi ha un acord prou gran. És veritat que els xinesos encara no participen per al principi, els japonesos tampoc, però després van entrar en el que em sembla que es diu IPCC, un sistema internacional de patents, que són ara 60 i pico de països que demanes una patent a Espanya i s'aplica als Estats Units. Això és molt fort, una regulació tan global. Per què funciona? Perquè els empresaris o les empreses grans és molt, molt, molt beneficiós per a ells. Això amb un competition authority global diran no, perquè serà molt més difícil per ells acceptar això que no els patents, perquè que és beneficiós. Jo crec que necessitem un reset. Gràcies, jo ja em callo. Molt bé, moltes gràcies, Antonio. Jo tinc alguna pregunta, però si de cas millor donem la paraula a l'audiència per si... A veure, què tal, com anem? Algunes preguntes? O ja l'Antonio ja ens els ha fet totes? Sisplau, Joan Ramon. Sí, des del punt de vista d'una empresa, el que realment interessa... Perdó, un segon. Necessitem el micròfon. Jordi. Gràcies. Intentava felicitar-vos per la claredat de les explicacions i l'interès del llibre. Penso que és una aportació realment extraordinària. La meva pregunta, tinc dues preguntes molt, molt concretes. La primera és, des del punt de vista d'una empresa, el que realment li interessa és, òbviament, el marge, no? Però sobretot és la rendibilitat. I la rendibilitat depèn no només del marge, depèn també de la proporció de l'actiu respecte al seu capital. Clar, si tens un marge ascendent, però el teu actiu creix més ràpidament, tens un problema, perquè et baixa la rendibilitat. La pregunta és, heu trobat que l'evolució de la rendibilitat, de la taxa de retorn de l'actiu, augmenta d'aquesta forma extraordinària que heu vist en els marges? Seria la primera pregunta. Sí, no. Una cosa és que no l'hem mirat molt, però no. Però hi ha un problema de medició, val? Perquè sempre parlem de capital, però al nivell, diguéssim, de producció, una cosa és, deixa'm fer la comparació amb comprar una casa, diguéssim, comprar una casa és capital i canviar la cuina és capital també, no? I a nivell de productivitat, el que importa per millorar la productivitat no és comprar la casa, sinó canviar la cuina d'una empresa. Si inverteixes en
el que són factors de producció, no la propietat, perquè si jo compro una casa a tu, canviem la propietat, però no canvia res a nivell productiu. Tu em passes l'actiu a mi, jo et pago una compensació, però això no canvia la productivitat de l'actiu que jo tinc. Només canvia la productivitat invertint en la cuina, no? I el que veiem és que aquest aspecte de la inversió de la part productiva està baixant. De la mateixa manera que els retorns són més baixos. I la part, òbviament, dels retorns de passar un actiu a l'altre, això està augmentant, perquè això són els retorns que venen dels beneficis, no? I hem de separar molt bé dels dos tipus d'actius. I jo crec que és on medim l'efecte econòmicament rellevant és el factor productiu, no el canviar de la propietat. Ara, en un mercat competitiu, on els beneficis extraordinaris són zero, el segon capital és irrellevant, perquè no és existent. Però quan comença a haver poder de mercat, aquesta segona categoria és molt més important. Per això, en la major part dels textos de llibres de text no parlem molt d'aquesta segona part. No? Parlem molt de la part rellevant, que és la inversió. Bueno, la segona pregunta, de fet, està vinculada amb el comentari, la resposta que has donat, i és el fet que si tu tens una taxa de retorn mesurada respecte de l'actiu físic, o tens una rendibilitat del capital, encara que sigui a nivell de marge, augmenta el marge, però la inversió productiva augmenta de forma proporcional, d'alguna manera aquesta problemàtica que es veu queda relativament compensada. Tu pots tenir més desigualtat a nivell de salaris, però sí, aquest augment dels marges i per tant del retorn al capital augmenta, però augmenta en proporció a la inversió productiva, augmentarà no. La creació d'ocupació. La pregunta és, heu vist aquest augment de la inversió productiva? Sí, trobem que la inversió productiva està baixant. Està baixant? Sí, sí. Bàsicament, del PIB tens la part salarial, labor share, capital share, la part capital i els beneficis. Val? Aquestes dues parts estan baixant, com part del PIB. La part del benefici està augmentant. I la idea és com estem invertint menys, necessitem menys treball i menys capital. Que era la primera pregunta de l'Antonio. Si canvia la tecnologia de tal manera que avui utilitzem més capital que el passat proporcionalment, això podria canviar, però això no trobem. No trobem aquest canvi tecnològic. I és un trasbàs de capital productiu a capital, diguéssim, de beneficis, el que observem. Gràcies. Gràcies. Alguna altra pregunta? Sisplau. Xavi, no sobre l'estadística. Sobre el futbol. Bueno, no, a veure, la pregunta és, o sigui, si mirem a la història econòmica ja ens hem trobat moments en els quals empreses en posicions de mercat molt fortes, doncs potser estaven en una situació similar a la que tenim ara d'un domini que potser amenaçava, diguem-ne, la democràcia o la civilització tal com... I va haver-hi, diguem-ne, mesures dràstiques en el sentit doncs, que algunes empreses d'aquestes bàsicament van ser dividides i, per tant, en certa manera es va forçar aquesta competència perquè era, diguem-ne, desitjable des del punt de vista social. No? Aleshores, no sé si en aquest moment estem en una situació en la qual seria possible, una possible solució seria dividir, però segurament que no. Una altra solució segurament seria interoperar o buscar d'alguna manera doncs, aquesta mena de socialitzar aquest tipus de coneixement, etcètera, etcètera, que permeti aquesta competència o les dades, fer que les dades siguin fàcilment a l'abast dels competidors, per exemple, que és una cosa òbvia. No? Bueno, la pregunta és si, com ho veus, si això és, o sigui, si estem en una situació en la qual això és possible, no? Que fins i tot tecnològicament segurament sí,
però des del punt de vista polític, o sigui, això, doncs, no ho sé, les empreses van ser dividides i això suposo que devia ser una políticament no devia ser senzill, tampoc, no? I jo crec que dividir sí que és possible políticament. No estic convençut que és la millor solució. Òbviament, pots dir Amazon Web Services, the cloud, ha de ser separat de la plataforma. Pot ser que té cap efecte a nivell d'eficiència, perquè són negocis diferents. Pot ser que això pots o vols separar. Però jo crec que la major part d'aquests serveis dels que estem parlant, l'eficiència ve de l'escala. Per tant, la volem gran, l'empresa. I són monopolis naturals, molts d'ells. Per tant, el més eficient és tenir una empresa només. Tallant-ho en dues parts o en quatre parts no soluciona el problema perquè ho fas la producció més ineficient. I crec que, per tant, és millor pensar en aspectes de regulació. Ho hem vist amb telecomunicacions, hem vist amb electricitat. Ara són sectors molt regulats. Són sectors que sabem que són localment monopolis. És hiperregulat. Jo crec que hem d'anar més. I no té cap sentit fer petites generadors d'electricitat. L'escala de l'electricitat ha de ser la que demana la tecnologia. Pot ser que amb vent i amb plaques solars pots fer petites, però amb nuclear ha de ser gran. I, per tant, necessites una empresa gran. I, per tant, això ho demana la tecnologia. Jo crec que és millor la regulació i, per tant, portabilitat de les dades i coses d'aquestes, o interoperabilitat, maneres de regular d'una manera que sigui un joc competitiu encara, però on hi ha una intervenció del regulador que talla el poder de posar el preu del monopolista. Deixar el monopolista produir a l'escala que vol, però hem d'aconseguir una forma, i que ha dit Antonio, fàcil no és, i encara més difícil quan més digital és i quan haurà més intel·ligència artificial, encara més difícil, però jo crec que hem de pensar més en aquesta direcció, i això és el que fa la Digital Markets Act, està pensant en la direcció, no hem de tallar. I hem vist amb l'AT&T als 70-80, AT&T ha sigut dividida i és encara un nou monopoli avui, més gran encara que ho era als 70. Doncs ho pots fer, però després ja no pots controlar el que passa després i tornar a generar una posició monopolística. Sisplau, pots passar el micròfon. Gràcies. Jan, tu has explicat en un exemple que moltes beneficis deriven també d'anuncis. I els anuncis també estimulen overconsumption. Tenen molta relevància també per problemes de canvi climàtic, per exemple. Si podem regular anuncis, hi ha dos avantatges possiblement. Com veus la relació amb el paradox i els anuncis i l'oportunitat de regular això? Jo crec que això és amb les tecnologies digitals. Era un problema que existia abans. L'advertising existeix ja fa 200 anys o més, però vull dir que amb les tecnologies digitals s'ha fet més important perquè és personalitzat. I, per tant, té un efecte molt més gran que l'anunci al periòdic. Sabem que hi ha dos tipus d'advertising. L'advertising informatiu, que pot tenir un efecte positiu perquè et dona informació, i després l'advertising, que és només una lluita de quota de mercat. I això és ineficient, i sabem de tot l'anàlisi de l'advertising que ho hauríem de regular. Jo coneixia alguna persona que treballava per Philip Morris i en l'època dels 80-90, crec que era, que ja no es podia fer advertising, tots estaven celebrant, perquè deien, no tenim el gasto i tenim la mateixa quota del mercat. No? I les tabacaleres estaven molt contents perquè no tenien que fer cap
inversió en advertising. Crec que advertising és més important avui per les tecnologies. És una font, que és un altre problema, de poder de mercat, perquè Coca-Cola existeix només per l'advertising. Sabem que en el blind test ningú pot dir la diferència i encara tots estan convençuts que el Coca-Cola és molt millor que la Pepsi, però no hi ha, i això és per advertising, l'advertising funciona. Això és clarament ineficient i jo crec que és difícil regular-lo, crec que perquè molta gent no ho vol, estan tan convençuts de que és útil, però bueno, hauríem de mirar-ho, sí. Gràcies. Jordi? I André. Gràcies. La forma que has presentat el problema és una mica el de un mercat monopolístic pel qual la solució, diguem, que la teoria econòmica ens dona és la d'un subsidi, no? Un subsidi a la producció. Aleshores, en un sector convencional, doncs, està clar, però en un món en el que, o en un sector en el que molts dels productes tenen un cost marginal zero, bàsicament, i preu zero, quin sentit té això? Vol dir que a la pràctica l'empresa hauria de posar un preu negatiu per compensar potser aquests serveis, i això és el que efectivament en l'agregat portaria un augment dels salaris reals, que és el que, diguem, restauraria l'assignació eficient. Sí, no? Però sí. hi ha algun aspecte de la tecnologia que faci que aquesta solució, diguem, convencional no sigui la desitjable? L'única cosa que jo sé que s'ha fet en aquesta direcció és mirant el tema de taxes. No? El problema és que quan ho fas amb el que és, també és realista, és que el govern no té tota la informació. I si ho fas dins un entorn on hi ha informació privada sobre la productivitat de l'empresa, el sentit Merlis, doncs ja tens ja no pots fer tan senzillament, però és veritat que vols, d'alguna manera, vols una taxa que és, hi ha un subsidi al més productiu, en les línies que tu estàs indicant. El que passa és que no és tan, donem un subsidi al monopolista perquè hi ha el problema d'informació amb el que hem de jo crec que l'altra restricció és si tens redistribució perfecta lump sum, perquè clar, aquesta empresa farà pèrdues i el subsidi que tu estàs dient és que estàs donant un lump sum transfer per compensar aquestes pèrdues del cost fix, perquè si està produint a un cost marginal, està marcant el detall, a un cost marginal zero i tens el cost fix, aquesta empresa no entrarà, sinó si has de també utilitzar el lump sum transfer, no? I crec que políticament no serà tan fàcil convencer l'electorat de que estem millorant l'eficiència amb aquestes redistribucions de lump sum. Però crec que sí que és part de la solució. Jo crec igual que les solucions, els monopolis no són tan purament monopolis. Crec que l'operació, per exemple, del tot el tema de la interoperabilitat, que pot ser que en els models pensem molt en que sigui només una tecnologia, però que hi ha moltes formes de poder produir per molts contribuents que fan. Hi ha una xarxa que sí que té aquesta escala i que la regulació de la xarxa és molt estricta, però després de l'operació, que és diferent, que és una tecnologia que permet, diguéssim, alternatives, que no sigui sol un monopolista que fa tota l'explotació. De totes maneres, el preu real que càrrega Amazon o Google no és el consumidor del web services,
és a la persona que s'està anunciant a Google, és al... i aquests preus no són zero de cap de les maneres. Eh? Aquesta gent està carregant preus força alts. O sigui, ahir hi ha un marge d'ajust que no requereix coses molt rares de preus negatius sí. ni res d'això. Eh? Andreu, sisplau. Jo veig molt clarament les figures, els nombres macro i són realment espectaculars, però com que soc de micro, em pregunto per la micro. Llavors parlem de plataformes, però al final l'ocupació a les plataformes és una fracció molt petita de l'ocupació final. I el canvi del nivell de salaris de què parlaves era el salari de l'economia globalment. Especulo una mica amb els mecanismes micro, que fan que del poder de monopoli de les plataformes es transmeti a salaris baix, salaris estancats a tota l'economia. No són només les plataformes, les plataformes són uns. Un altre exemple pot ser Inditex. Inditex, que no és una plataforma, però té una escala que és molt gran i que té un Inditex mateixa com una empresa no té un efecte macro global. Però si anem acumulant totes les empreses, les plataformes, l'Inditex, el Booking.com, el... Anheuser-Busch. Anheuser-Busch, el de les cerveses, que és per altres motius, que és per mergers and acquisitions, una forma tradicional. Això fa el percentatge gran del PIB. No només les plataformes. Potser que quan parlem de la regulació que hi ha, sembla que no és només per la regulació de les plataformes, però és molt més ampla. Es diu Digital Markets Act, però també volen incloure un sector molt tradicional on hi ha un aspecte digital. I l'exemple d'Inditex és utilitzant molt les tecnologies de logística molt més amples que els competidors ho fan. Jo sé que el problema el tenim a casa, eh? No és només... Els... Alguna altra pregunta? Sisplau. Allà darrere. Si puc. Jan, et volia demanar si tenies a la ment un exemple d'una patent en l'àmbit digital que hagi retardat la innovació o que el seu propietari hagi pogut utilitzar per fer molts beneficis durant un temps que no sigui mesos. Un exemple d'un negoci que sí o no ha fet beneficis? Una patent que hagi hagut aquest efecte de retardar la innovació o de permetir l'exercici de poder de mercat de la forma de la patent dels germans Wright fa 120 anys amb l'aviació. Okay? Jo tinc la sensació que en l'àmbit digital la competència és tan ràpida que d'igual que hi hagi patents que van atrar. No? És veritat que moltes d'aquestes empreses són relativament noves, però si veiem, per exemple, la posició que té un Meta, que s'ha fundat com a empresa cotitzada, em sembla que fa 20 anys més o menys, té una posició molt dominant en poc temps. I podries dir que és poc temps, que ja desapareixeran i ja està. El que estem veient és que hi havia molta, el que denominem business dynamism als anys 80, ara això ha baixat molt. Què vol dir business dynamism? Que també hi ha molt canvi dels que estan amunt. I els que estan amunt s'estan quedant. Jo no tinc la sensació de que desapareixeran. L'únic que jo veig que podria passar és que dels 5 digitals, aviat quedaran 4, 3, 2, 1. Això jo crec que no és un sens de regulació, no és... impossible. No dic que és per l'any vinent, però no és impossible. Per exemple, el tema del ChatGPT va fer un canvi. Fins fa exactament un any utilitzàvem tots Google i de cop hem canviat utilitzant altres maneres de buscar informació. Això vol dir que Google potser
en perill, estar en perill, per això vol dir que si desapareix, o una cosa és que dius, ah, tenim Google i tenim Microsoft, que és ChatGPT, tenim competència, però jo crec que al llarg plaç no és això. Un dels dos guanyarà. I si és això, estem de 5 grans a 4. Tenim encara més posicions dominants i jo crec que és veritat que és tot molt recent i pot canviar ràpid, per en aquest moment tot el tema de la intel·ligència artificial no hi ha ninguna empresa que no sigui dels 5 grans que pot fer les inversions que necessiten per poder tenir aquesta posició dominant que el que guanya aquesta carrera necessitarà. Un segon. Allà, aquesta pregunta te la faig només per si hi ha algun fervent antiintervencionista que ens veu després. Varios economistes, almenys des del Mises Institut, acostumen a criticar el TIC. Si és que no se sent una mica. No se sent? A veure, parto una miqueta. Ara? Sí. Ara? Deia que alguns economistes acostumen, des del Mises Institut, a criticar el gràfic on es mostra el desacople entre productivitat i salaris, en què no s'inclueix els salaris en espècie, que haurien agafat més pes a partir dels 70-80. Creus que aquesta objecció és rellevant? No ho és? És una estadística i com he dit, no inclou tots els salaris. Al final és un dat sobre una informació sobre la desigualtat. Si normalment si tinc més temps utilitzo una altra amb tots els salaris i ho faig per la distribució en funció de els anys d'escolarització. I el que veiem és que tinc 4 categories, els que hem fet fins 18 anys, els que han fet 2 anys de superior, 4 anys de superior, universitat, i els que han fet màsters i doctorats i el que sigui. I el que veiem, òbviament, és que els que han fet màsters i doctorats ven un creixement enorme dels salaris. El que han vist una mica de creixement són els que han fet 4 anys d'escolarització, però sembla, pensem que universitat això ja et dona un salari, un creixement, però tampoc és més que el 15-20% en 40 anys. Després són els que han fet 2 anys formació professional, estan igual, i després estan els que han fet educació fins als 18 anys o menys, que han viscut una baixada del salari. Òbviament, això és molt més subtil del que la història que vaig contar. El que veiem i observem és que hi ha una relació entre, diguéssim, el nivell salarial 1 i la distribució salarial. Val? I tens tota la raó, si incluem els salaris dels més alts remunerats, òbviament aquests salaris han pujat. Un dels resultats que trobem, per exemple, és que els managers, i sobretot els managers dels CEOs, com ells estan remunerats en funció no només de la productivitat de l'empresa, sinó de quants beneficis fan. Si tu tens una empresa que té molt poder de mercat, guanyes, generes molts beneficis, el CEO té una part d'aquesta. I veiem que hi ha una relació molt forta entre la posició de dominant de la empresa i la remuneració del CEO. I veiem un augment de desigualtat inclòs dins de la distribució dels CEOs. Estic totalment d'acord, però diguéssim, és una història molt més complexa i molt més subtil. Però veiem dues coses. El nivell salarial relatiu a la productivitat està baixant i dos, que la desigualtat està augmentant. Tenim dues preguntes més. Perdó. Gràcies. Dues preguntes més i tancarem l'acte. Primer de tot, felicitar-te, Jan, per l'esplèndid treball que hi ha al darrere del llibre. Gràcies. Jo també, una mica també preocupat pel mateix gràfic aquest del gap entre la productivitat i els salaris. No? Llavors, jo no hi entenc, no d'aquests temes, però em preguntava
fins a quin punt és important el fet que la tecnologia hagi permès que hi hagi empreses que les activitats de menys valor afegit s'hagin exterioritzat. Quedar-se amb aquelles activitats de més valor afegit, per tant, amb major productivitat, amb majors salaris, per tant, els treballadors que estan treballant, aportant amb la part més potent, diguéssim, o de major valor afegit, veuran créixer els seus salaris. En canvi, tots aquells treballadors que van a parar en aquests sectors amb feines amb menor valor afegit, menys competitives, menys productives, es quedaran amb uns salaris molt més estancats. Jo no sé si aquest procés d'exterioritzar bona part de les activitats amb menys valor afegit, i això podria explicar potser que hi hagin poques empreses que fan beneficis molt grans, que són, en canvi, hi hagin altres, moltes, no, que facin beneficis més estancats. No sé si hi ha evidència que estima la importància d'aquests factors. No sé. Jo crec que està clar que és un procés que hem vist durant, no només els últims 40 anys, l'hem vist durant la història, que exterioritzar des d'Adam Smith, no? Perquè la idea d'especialitzar de vol dir exterioritzar altres serveis. A nivell agregat, no veiem un canvi de la part que són béns intermediaris, entre mitges, i producció interna. És a dir, cada empresa està més especialitzada perquè ha exterioritzat abans, però el que fan dins de l'empresa és de la mateixa part intermediaris de fora i la mateixa part producció interna. Això en agregat, perquè la distribució canvia i algunes empreses, ara la neteja és molt més treball intern. Ara, jo com a empresa universitat, contracta a una empresa de fora, doncs aquí la distribució tinc molt més empreses que tenen molts treballadors dins de l'empresa i després la universitat ja no, però la universitat té altres coses. Doncs, i al nivell agregat no veiem un canvi. No. És la primera pregunta que ens hem de fer i que ens hem fet i la gent és relacionada a la pregunta que feia Antoni al principi. Tecnològicament ha canviat alguna cosa. Òbviament fem les coses diferents, som més especialitzats, però la pregunta al nivell macro, diguéssim, és quan fas a casa i quan fas fora. I aquesta proporció en agregat no veiem canviant, encara que la distribució sí canvia. Perfecte. Hola, Jan. Una qüestió. El problema i la causa és una causa d'eficiència i, per tant, ho hem d'atacar, com has dit, a través de la regulació. Però és difícil. I en el mentrestant, no creus que els impostos poden jugar alguna mena de paper? Perquè ho has descartat de seguida dient que és un tema redistributiu, però en el mentrestant jo crec que els impostos poden tenir alguna mena de paper perquè totes aquestes empreses són sensibles amb aquest tema, sí. Ja que bueno, només cal veure que totes estan ubicades la seva seu a Irlanda i cada vegada que hi ha per part de l'OCDE o de la Unió Europea un intent d'establir un tipus mínim, doncs els lobbies es mouen per evitar, no? I impossibilitar-ho d'alguna manera. No, òbviament sí que les impostos són una forma de fer-ho i òbviament hi ha un aspecte també d'eficiència, perquè pots, una mica el sentit del que deia Jordi, no? De que pots incentivar la producció i també hi ha un aspecte de redistribució, de equity, no sé com es diu. Sí, té un rol important. El que volia dir no és que no té sentit fer-ho això, el que volia dir la solució de fons ha de venir d'un altre costat i jo crec que la solució de fons pot tenir un efecte més important que els impostos. Estic escrivint un paper intentant publicar amb aquest argument, no estic en contra. Però vull dir que l'objectiu, crec que on el retorn és més alt, crec que és amb polítiques de competència, que és una mica contradictòria. Com pot política de competència ser redistributiva? No? Parlem sempre de que sigui més pro-eficiència, sí,
però jo crec que amb els efectes macro i d'equilibri general sí que tenen un efecte també redistributiu. Però en tot cas has dit que faltaven recursos. Una manera d'agafar aquests recursos és els fas pagar a ells mateixos la cosa aquesta que fa falta fer. Perfecte. Ho hem de deixar aquí perquè ens tancaran. Doncs moltes gràcies als ponents, Jan, Antonio, per la magnífica discussió que s'ha generat i també a l'audiència per participar i assistir. Fins a la propera. Moltes gràcies. Gràcies.